Coses com aquestes només passen al concurs de la xarxa. Espera, que potser et donaré una pista, eh? Aviam si pilles la pista, eh? Sí. És la que et queda més a prop! La tercera més a prop. La que et queda més a prop! La que es queda més a prop. De tu? De jo. On estàs tu? Jo, això, a Vallbona de les Monges. A Urgell, a Lleida! A Urgell, a... Quina és la que et queda més a prop? Sant Llorenç d'Hortons, Ulldecona o Pujal? Senyorets d'Hortons. Sant Llorenç d'Hortons. A l'Alt Penedès. I Pujal, que està al Pallars Sobirà, no et queda més a prop? No, és que n'hi ha dos que t'ho dic abans que... Però jo et dic que és el de Lleida! El de Lleida, vale, llavors és Pujal. Vale. És el de Lleida. Ho tenies clar des del principi. Sí, que t'ho dic. Vinga, va. Escoltem-ho, senyor Albert. No ha costat gens, eh? No, moltes gràcies i no pot avançar per tu, me faltaria. Coses com aquestes només passen de dilluns a divendres, de 7 a 8 del vespre, amb Albert Vico.